Bé, des de l'Ajuntament el que pretenem és potenciar el que és la festa popular de les ermites. Per exemple, ara en Sant Francesc, doncs, des de l'Ajuntament aportem el que serien la cuina dolça de nens i tabaleters, portem la rondalla de les de la fileta, ajudem en quant a taules i cadires, i també ho hem fet en les altres festes que han hagut a Sara, com és la festa de la Verge del Carme, la festa que ha hagut també en Fadrell, Sant Jaume de Fadrell, la de la Magdalena, i aportant doncs, des de la rondalla de llauradors o l'horxata, però és això, el que recolzem és la festa popular. El que és dins de la missa, ahir, com és un ajuntament que segueix unes polítiques aconfessionals, ahir no s'entra, ahir és la mateixa associació la que s'encarrega del que seria este acte litúrgic. I de fet, una de les coses que tenim ben clares és el fet de que no hi haurà llocs reservats per a autoritats. L'autoritat, el regidor que vulgui anar a esta celebració ho farà a títol individual.